Benvinguts. Pit, collons i ganes de fer-ho. Aquest és el lema dels nostres convidats d'avui. Si us agraden els castells, segur que sabeu de qui parlem. Són els Ganàpies, la colla de l'OAB, que aquest any celebren el seu 20è aniversari. Avui hem volgut parlar amb ells i amb els seus sotcaps, l'Oriol Vilajosana, o Uri. Hola, bona tarda. Bona tarda, benvingut. Moltes gràcies. 20 anys de castells, però com van començar els Ganàpies? Doncs els Ganàpies, com passa molt a la vida, van néixer una mica de casualitat. Dos ambientòlegs, l'any 92, van començar la carrera i eren membres dels Xics de Granollers, la colla aquí de Vallès Oriental. I bé, una mica com un joc, van animar amics a les experiències, ells van fer ambientals, allò, voleu provar-ho, feu un pilar, i bueno, una mica la bola es va anar fent gran. I mira, de fet van passar 2 anys, una mica del 92 fins al 94, com un impàs, un joc. Bueno, fins que l'any 94, una miqueta per la festa major, el novembre del 94, doncs els van proposar si volien fer un castell i una mica es van constituir com a colla, com a tal. I una mica la data simbòlica del naixement de Ganàpies és el 4 de novembre de 1994. Si no tinc mal entès, veu ser la primera colla universitària de tot l'estat. Sí, l'any 94 naixem els Ganàpies i mesos després els replegats de la zona universitària, que abarcaria una mica la zona diagonal de Barcelona, doncs van ser la segona colla. Avui en dia hi ha un boom, no?, de colles, si no tinc mal entès. Doncs sí, una miqueta per qui no sigui tan ficat al món casteller, des de l'any 2010 que es decreta que es consideren els castells patrimoni material de la humanitat, doncs hi ha un boom mediàtic, la crisi és un dels factors que potser l'afavoreix, i els castells universitaris no n'han quedat exempts i podríem dir doncs, que els 2 últims anys han aparegut diverses colles, ara mateix som 12 colles més una 13a a la Catalunya Nord. Ens centrem ara amb els Ganàpies, pròpiament, i sembla que esteu en un bon moment, perquè teniu l'agenda força plena pels propers... Bueno, sobretot ara pel 20è aniversari sí, volem fer molts actes, hem fet moltes coses i bé. No, estem en un moment castellerament parlant i socialment parlant molt dolç, som molta gent, castellerament les coses estan funcionant i també aquest 20è any és un bon moment doncs, de retorn per retrobar-te amb persones que ja no venen tant per la colla, els fundadors... Bueno, és un moment francament molt dolç per la colla, sí. Com ho esteu celebrant? Bé, bàsicament demà farem l'actuació del 20è aniversari, venen diverses colles, no totes perquè no les podíem assumir, del món casteller universitari, farem una actuació i farem diverses festes i actes a la tarda, vam fer una exposició, vam fer un col·loqui sobre què han sigut Ganàpies durant 20 anys, diferents representants, i sobretot ho celebrem una mica estant tots amb tots, vam celebrar unes colònies un cap de setmana a Germanó. Bé, realment els Ganàpies el que ens agrada és fer castells, però sobretot estar entre nosaltres i fer bastant allò que bullir a l'olla, que diem. Com ha canviat la colla en aquests 20 anys? Perquè parlaves de... Sí, home, realment la colla ha canviat als 2 nivells, una mica a nivell social i a nivell casteller. Clar, realment això va començar com un xoc, s'ha de dir, saps? I bueno, persones que no havien fet mai castells, ara ho provem i tot, i fins i tot alguns castells es feien saltant-se alguns convencionalismes de, per exemple, pels qui no ho sapigueu, els castells es coronen per la cotxadora i l'enxaneta i els Ganàpies, allò per fer-ho fàcil, van dir farem la cotxaneta, van suprimir, van fer un 2x1, que dirien en castellà, i van posar això a una persona, i això, home, es veure amb una mica de reticència. Com s'ho va prendre el món castellers? No s'ho va prendre massa bé, aquesta cosa concreta, però bueno, també els Ganàpies hem batallat una mica contra... Estigués a la universitat, ostres, això és una mica nedar contracorrent, però bé, una mica a la llarga hem demostrat doncs, la nostra vàlua, que servim, el món casteller s'ha nodrit molt seriosament pel món universitari i viceversa, val a dir-ho, però bé, no ha sigut fàcil, encara fins i tot podríem dir que hi ha alguna reticència, però jo penso que a dia d'avui doncs, els castellers universitaris ens donem plenament com a integrats dintre del món casteller. Suposo que un bon any va ser l'any 2010, quan vau rebre el reconeixement dintre de la nit dels castells. Sí. Què recordes d'aquella data? Mira, jo casualment hi era aquell dia. Ostres, va ser una cosa una mica dolça i una mica en la tessitura del que comentava abans. Va ser com si haguéssim un primer reconeixement netament públic, i no una colla, sinó a totes les colles, doncs, a la tasca que fèiem, al projecte que encapçalàvem, que no és que sigui un projecte concret, senzillament és un projecte genèric doncs, d'introducció als castells a la universitat, representació del folclor, moltes colles es nodreixen de castellers universitaris. Posem un exemple, nosaltres aquí a l'Autònoma tenim un noi que és de Sant Quirze, mira, fa castells, ostres, que xulo tot això, ostres, quina és la colla castellera convencional que em queda a prop de casa? Doncs la de Sabadell, invento, doncs se'n va a la de Sabadell i els castellers de Sabadell reben un casteller, i ostres, realment són 1, 2, 10 i un largo sinfín de persones que han entrat al món casteller gràcies al món universitari.
Per un moment destacat de la història dels ganàpies. Dels ganàpies, ostres, aquesta és una bona pregunta. Ens expliques que donen... Sí. Bueno, que els ganàpies donen molts castellers a altres colles, però un moment destacat. Un moment destacat. Home, jo potser destacaria... O una persona destacada. És una persona, que això sempre fa mal de dir, entenem-ho. No, doncs home, un moment d'impàs bastant seriós va ser el 2008, que s'aconsegueix el primer 4 de 7, que per aquells que sàpiguen una mica que el 4 de 7 ja és el primer castell força notori, i home, i més amb la dificultat de fer-lo amb castells universitaris. I ostres, potser va ser una mica el tancament d'una etapa d'anys de... Això és una mica zoc, els ganàpies tenen pujades i baixades, i és potser el primer moment que consolidem una serietat com a colla i comencem no fer castells més en sèrio, que això sempre fa mal de dir, sinó un impàs, doncs jo penso, per la colla. I podríem dir que del 2008 fins ara, 2015, realment hi ha hagut una pujada a nivell tècnic bastant seriós. Parlaves del 4 de 7 descarregat, l'any 2008. Per quan el superarem? Per quan el superarem? Home, l'hem superat a bastament diverses vegades. El 4 de 7, ara parlo de memòria, l'hem fet vora una vintena de vegades, si no poc hi falta. I, home, realment el 3 de 7 és el següent castell més difícil i potser els nostres objectius passen per castells superiors al 3 de 7. Ara, el passat novembre, vam carregar el 2 de 7 en Folra, que és un castell netament universitari, les colles convencionals no el fan. I el 4 de 7 amb el Pilar, que el vam carregar el passat juny i que ens agradaria descarregar-lo tan aviat com puguem. Però bé, anem treballant, realment hi ha diversos fronts i... Imagino que deu ser difícil perquè és una colla força viva, gent que entra, gent que surt... Això és un dels hàndicaps, sí, tu ho apuntaves molt bé. Bé, els ganàpies una miqueta, cal entendre-ho, també la realitat és estar-hi 4 o 6 anys, gent que entra, gent que surt, formació constant, saps? Clar, hi ha una miqueta, costa consolidar uns troncs perquè estàs constantment renovar-los i sobretot també un tema que és important apuntar-ho, tots som estudiants. Hi ha qui té classe al matí i arriba tard a l'assaig, hi ha qui un dia no s'ho pot arreglar per pràctiques i realment, home, a part de voler fer castells i fer-los molt grans perquè ens agrada, procurem treballar molt la polivalència, que bastanta gent pugui ocupar la mateixa posició, dintre uns paràmetres que siguin possibles, i sobretot, doncs, oferir els castells a tothom qui s'interessi. I crec que en general, en línies generals, ens en sortim bastant bé, i prova d'això és que estem en un moment bastant dolç, amb bastanta afluència de castellers. Sou alumnes de diferents estudis, de diferents facultats. Com és l'enteniment entre vosaltres? És veritablement una família, els ganàpies? Bastant, molt. Realment, ja pel sol fet de pensem-ho, sí, genèricament, el gruix principal de la colla està format per persones entre 18 i 23 anys, amb unes inquietuds bastant similars, o en un procés vital bastant similar. I, ostres, realment, com passa molt en aquestes vides, ostres, hi ha persones que jo, si no fos per ganàpies, no les hagués conegut i potser no hi hagués connectat o no hi hagués hagut un feedback, però al ser ganàpies hi trobes i comparteixes un espai i neix una amistat o neix una companyia bastant dolça i això, ostres, passa una mica amb totes les activitats que siguin grupals, això passa molt, i amb els castells universitaris, jo penso a estar delimitat a una edat molt similar, això es fa molt més boom i sí, el sentiment de família jo crec que s'accentua. I aquí a l'Autònoma, heu notat un interès pels castells i pels ganàpies per part dels alumnes? Jo penso que sí, som bastant coneguts, o jo tinc la sensació que la majoria d'universitaris ens coneixen, i sobretot a ciències, que és on realment assessem nosaltres, ens eren molt vistos, ens veuen bastant a diari, i bé, a mi m'agrada, sobretot que algú et digui, ostres, tu ets ganàpia, doncs conec no sé qui, que és company, aquesta casuística que hi va estar en família. Bé, home, jo penso que com una de les entitats més nombroses que hi ha a l'Autònoma, a mi m'agrada ser conegut i fins i tot allò de dir, m'agrada que m'ho reconeguin i fins i tot ja que tinc l'oportunitat que m'agradaria que m'ho reconeguessin encara una mica més la tasca i difusió que fem de la Universitat Autònoma per tot Catalunya. I hi ha alumnes que donen el pas per apuntar-se a ganàpies o encara costa? O hi ha molta gent últimament que dius, sí, mira, hi ha hagut un boom. Home, no és fàcil, com tota la vida, apuntar-se a un lloc de zero costa, però bé, igual jo penso, igual com, si se'm permet el símil, anar a una colla convencional doncs hi ha una serietat, s'entra, hola, bones, benvingut aquí, la gent està assajant, hi ha un punt sèrio, hi ha un punt fred a l'assaig, sobre les ganàpies jo crec que realment és relativament fàcil arribar a connectar-hi, allò trobaràs algú qui ràpidament podrà somriure. Jo entenc que algú li cohibeixi, li pugui costar, però jo penso que li fem prou agradable a l'entrada a la colla. Per qui no us conegui encara, què ha de fer per apuntar-se a ganàpies i on us pot veure? On ens pot veure? Nosaltres assagem els dimarts i els dijous a les Gespa Ciències davant del bar.
de 1 a 3 i res, qualsevol persona que vingui, pregunti per algun responsable. Dimarts, dijous, de 1 a 3. Paciència, de 1 a 3. Val? I res, i per qualsevol cosa, vull dir, el nostre correu, vull dir, ganapies@ganapies.cat, a la vostra disposició, i res. I una pregunta, com està el tema de la financiació de Ganàpies? Tindrà continuïtat? No? Sí. Com us financeu primer i el futur? Home, com tot arreu, com totes les associacions, ara mateix el tema finançament està delicat. Nosaltres rebem una ajuda de l'Autònoma i a partir d'aquí doncs, fem diversos congressos o actuacions, algunes cobrant i una miqueta com tothom fem bonament malabarismes com podem i ens en sortim. Bé, no, és allò, no. Cadascú fa el que bonament pot, nosaltres ens intentem en sortir també com podem. I tenim Ganàpies per estona, per temps? Jo penso que sí, jo penso que Ganàpies és... L'essència de Ganàpies, jo crec que està, doncs, tothom qui entra al coll de està sent molt pròpia. Pot ser que els Ganàpies d'aquí 2 o 3 anys doncs, hi hagi una baixada de gent, d'afluència o fins i tot de nivell casteller, però jo penso que l'essència del projecte està com molt rodat i funcionarà. I jo penso que aquest any, jo penso que està sent tanta gent, doncs, estem creant un pòsit doncs, a 2 o 3 anys vista i perquè la cosa flueixi. Jo penso que no, realment, jo crec que tindrem Ganàpies per anys. Sí, Ganàpies... 20 anys més. 20 anys menys. Doncs moltes gràcies, Uri. A tu, moltes gràcies. Ha estat un plaer. Moltes gràcies. Ens veiem llavors a la propera entrevista. Gràcies.